finalment ha passat. El cine ha tornat. Clinc. Clinc. S'ha estrenat la que segurament és la millor pel·lícula de tota la història. De ben segur que es convertirà en un clàssic. És espectacular en tots els sentits. La música, les actuacions, els diàlegs. Sí, la seva història t'arriba al cor, amb uns diàlegs tan ben treballats que semblen fets amb tinta daurada. Sí, estem parlant, lògicament, de la pel·lícula de Minecraft. Neil Rock, que resulta que els de Warner han investigat qui sou i han decidit cancel·lar el patrocini. Com? Com que cancel·lar? Però, ara? Sí, Al programa? El correu que ens han enviat diuen que el vostre humor de merda no concorda amb les nostres polítiques actuals. Però els creadors de la pel·lícula de Minecraft diuen que nosaltres tenim un humor de merda. Però si els acudits de la pel·li de Minecraft semblaven fets per la patrulla canina. Explica què és això. També diuen que per patrocinar-vos hauríeu de parlar en algun idioma comprensible pel gran públic i no en una llengua morta com el català. Botiflers i tot! Però per aquí... No, Nil, digue'ls-hi que ja saben per on se poden passar les polítiques d'empresa. Sí. Comencem amb el programa. Bon dia, estimats oients. Això és Pla Seqüència. «105.8». Com dèiem, s'ha estrenat ja la pel·lícula de Minecraft. I no tindrem pietat a l'hora de parlar sobre ella. No. Però abans hem de veure quines novetats hi ha al cinema perquè hi pugueu anar aquesta Setmana Santa. Sí, perquè tindreu molt temps i potser també podem parlar de pel·lis que s'han estrenat a plataformes i coses així, Sí. perquè hi hagi material. Molt bé. Comencem amb la cartellera. Soc el Roc del futur. En realitat no s'havia estrenat absolutament res i hem estat, tot el temps que durava la cartellera, degustant uns fantàstics fuets que el Nil havia portat per celebrar que farem vacances a Pla Seqüència i ja està, això és tot. La veritat és que molt bo el fuet, molt dolent el programa, però bueno, ara continuarem de manera habitual. Hi ha hagut una altra promoció d'aquelles absurdes de Marvel, en aquest cas amb el Wolverine, interpretat per Hugh Jackman, que no va sortir a la llista dels actors de la nova pel·lícula d'Avengers, però que va fer un directe de 5 hores mirant a la pantalla i crec que els hi feia així. A més, la mirada del Hugh Jackman... Vale. 5 hores això, i la gent s'ho va mirar també. No sabem exactament què vol dir, suposo que ell també participa a la pel·lícula. Lo que em va estranyar és que no sortís l'Spiderman amb aquesta de... No l'anunciessin. No, tindrà un altre directe fent així. Mirant a la pantalla. Durant 5 hores. Molt bé. Doncs s'ha estrenat alguna cosa a plataformes que hagis vist interessant? Que ho he dit sense saber-ho. Ho he dit sense saber si hi havia. Però bueno, aquí posarem la imatge de les noves estrenes al Netflix. Aquí, les de Prime Video. I ara farem una explosió tipus Minecraft. Perquè el Roc té molta feina a l'editar, està patint el tècnic. Molt bé. Doncs ara sí podem parlar de la pel·lícula de Minecraft, que ha obtingut 310 milions d'euros el primer cap de setmana, quan les expectatives més altes eren de 150. Això és una borrada, Sí. O sigui, és la primera pel·lícula de videojocs en recaptar 300 milions. Sí, ha batut, crec, un rècord de primer cap de setmana als Estats Units o alguna cosa així. És molt bèstia. I, bueno, és que sent la pel·lícula que és, que ho podem dir, és una pel·lícula dolenta. No, sí, ho és, i ells ho saben, els creadors saben que han fet una pel·lícula. I se n'enriuen, que és el més divertit. I després veurem que el públic també se n'enriu de la pel·lícula, sí. Però se lucren els creadors. Sí, de tota aquesta bola que han fet. El nom oficial no és la pel·lícula de Minecraft, sinó una pel·lícula de Minecraft, que té com diverses interpretacions, sobretot és per poder fer més seqüeles, no? Sí. Perquè diuen que faran la seqüela, sí. No m'estranya, no són tontos. Però també és perquè com que és una pel·lícula de Minecraft es poden permetre fer qualsevol bestiesa i ja està, perquè no, així estan embrutant menys el nom del videojoc, perquè jo crec que potser es mereixia alguna millor, no? Sí. Doncs això, nosaltres creiem que és una mala pel·lícula. Nil Soler, tu què creus? Bé, bueno, a veure, jo amb els 10 euros que em vaig gastar per anar a veure la pel·lícula al cinema, la sala està plena de nens petits, s'ha de dir, i els seus pares, que pobres el que devien haver de sofrir. I, bueno, a veure, jo crec que a nivell gràfic, com si fos, està
prou bé, per dir-ho així, però igualment l'humor era bastant dolent, era la típica pel·lícula així americana per nens petits que riuen i això, però no sé, a mi no em va agradar. El típic xiste per adults que només entenen els adults. Sí. I ja està, per fer-los contents. Sí, van posar com 3 xistes així que per adults, però la resta era tot. Sí. I què, t'ha pagat Inspira't ja? No m'ha pagat. No, com... Però tu per què t'ha de pagar, Inspira't? Doncs perquè jo ara mateix estic parlant de la pel·lícula que vaig anar a veure al cinema, que em vaig gastar diners. A més, vam anar amb traje. Vam anar amb Teniu una foto per aquí de com vam anar, com els fans de Minecraft que som, però la pel·lícula va defraudar una mica, la veritat. Sí que hi havia alguna referència al videojoc, Sí. que això sí que els fans... Home, jo crec que nosaltres la vam apreciar per les referències ocultes. Si no saps res del Minecraft, primer Sí, juga-hi una mica i difícil. després no t'agradarà la pel·li. Sí, però hi havia algunes referències, però jo vaig notar que l'essència en si del joc hi era menys pel problema que els actors, al ser actors reals posats en aquell món, Claro, el joc de Minecraft, perquè no ho sapigueu, va de minar i craftejar objectes. que es vol dir fabricar objectes. Sí. Doncs el cas és que doncs no hi havia cap tipus de progressió en aquest món, no es posaven armadures en cap moment ni No, ja ho tenien tot des del principi. anaven a minar res, i el pitjor era que el joc està fet tot de cubs, que els agafes i els vas posant en diversos llocs per salvar-te de situacions. Doncs aquí no ho feien, o ho feien molt poc al principi, perquè els sectors reals, agafant blocs imaginaris, no funcionava bé. Es veia molt fals, es veia Sí. molt fals. Feien així, Sí, ja que pareixia. també jo crec que es pot parlar de les actuacions. Que vale, tens el Jack Black, que és un mestre actuant, tens el Jason Momoa, que és full Hollywood, famós, i els hi poses a agafar un metge i dir acero i pedernal. Sí, també va quedar cutre perquè era la traducció de Flint and Steel, que en anglès encara quedava... No queda bé, No queda bé, perdó. però el Jack Black amb lo bo que és... Però també he de dir que el Jack Black s'ho va passar molt bé fent aquesta pel·lícula, jo crec que té a veure alguna amb l'humor aquest absurd. Sí, jo crec que devia fer les Però, seves. encara que s'ha de dir que sense l'humor absurd aquesta pel·lícula té una trama super bàsica i no té pràcticament res més. Saps que no és bàsic? Què? Els temazos que estem escoltant. Perquè qui no sàpigui hem canviat de cançons. Avui tenim la Mesla Jazz. Més la jazz està sonant Whiplash, cançó de Whiplash, que us l'heu de veure tots aquesta Setmana Santa, que parla sobre el progrés, Però, la per cert, mentalitat. Inspira't Fisioteràpia no m'ha pagat l'entrada, però jo confio en que en un futur ho farà i per això mateix, ara mateix, patrocinarem Inspira't Fisioteràpia. No vull, estava parlant d'una pel·li bona. Vinga, a treballar. No, Hi haurà espai després per a aquesta pel·li bona, però ara hem de parlar de Inspira't Fisioteràpia. Pensa en tota la gent que està encostipada a casa seva i no sap què fer. amb la calor que fa. No, però els canvis tèrmics, ara hi ha molta gent a l'Inspira't, perquè amb els canvis tèrmics la gent s'encostipa més. Aquí algú s'ha com mogut la càmera i no està enfocant el rock. En sèrio? Espera. Hi ha una mà invisible. Ah, ja està. Molt bé. Doncs això. Ara sí, Inspira't Fisioteràpia, el teu centre de fisioteràpia respiratòria de confiança. Podeu disfrutar. De què? No volem gaudir d'això, volem gaudir dels fantàstics serveis. La veritat és que a mi m'ha ajudat molt. Ja no sé el que és estar encostipat. No, Ja ja és una pots... sensació que trobo a faltar, per lo que potser deixo de patrocinar Inspirat, perquè trobo a faltar estar constipat, i és que... Bueno, gràcies Inspirat, en sèrio, gràcies. Gràcies, Inspira't. Molt bé. Doncs ara sí podem continuar, estaves parlant de Whiplash, però entenc que ja està. No. M'ha tallat el rotllo. Pots continuar, és que s'havia de fer el patrocini. Ara qualsevol recomana. Bueno, és una pel·li molt bona. Que Minecraft, la pel·lícula? Ah, no, Whiplash. sabeu que ja no en parlo més. Mireu-la els que sigueu fidels al Nil, el millor presentador de Pla Seqüència. Poseu als comentaris qui és el millor presentador de Pla Seqüència. No! Bueno, sí, perquè em posareu a mi, tothom ho sap. Podeu posar los dos. Els dos. I insertir aquí el meme de Cristiano Ronaldo dient los dos. Per què? Bueno, doncs... el cas és que... Saps això que deia de les armadures que portaven? El Jack Black no va portar pantalons quan portava... Perquè només es va posar l'armadura al final. Anava molt petita. Li anava Si petita. això és spoiler. Què?
Vale, Bueno, ja se sap, al final... És igual, però fer spoiler d'aquesta pel·lícula, realment. O sigui, el tràiler surt tot, ja, de fet. Doncs no es va sempre va intentar posar els pantalons i com que li anaven ajustats, en lloc de fer-li un de nous, va anar a la batalla final mig despullat, sense armadura, molt lamentable. Clar, jo crec que el problema és que al Minecraft no tenia una història com a tal, no se poden inspirar en algo, saps? No és com Dungeons and Dragons, que té 3 llibres de 10.000 pàgines. Que sí que té són com a elements, algunes estructures i coses que trobo que tampoc les han intentat aprofitar, perquè en lloc de crear una nova història basada en aquest món o de... gràcies, o de fer alguna cosa semblant, han agafat la història dels altres jocs de la franquícia Minecraft, que són molt dolents, i que a més ja està gastada la història, no sé per què ho han fet això. I després... No. Totes les coses que fabriquen... Fixeu-ho, això. Sí, totes les coses que craftegen en aquesta pel·lícula, només n'hi ha una que està al joc. Ja. Sí, les altres se les inventen molt fort i és molt estrany. Perquè he vist que el nen representa com els modders o alguna així. Com? És una teoria. No sé, el nen... Bueno, al final la peli s'ha convertit en un meme. Sí, amb aquest humor que té, que ja hem dit que majoritàriament és dolent, però amb les fases del Jack Black de I am Steve, una cosa així. Ho has fet molt bé. Perquè ho he sentit ja massa. Bueno, és que el Jack Black de fet canta i tot a la pel·lícula. Potser podem escoltar el seu gran temazo Lava Chicken a pla seqüència. What happens when you mix hot lava and chicken? I did, and you're about to find out. Uh-oh! You hear that? That's the sound of sizzling. Smell that smell. La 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 lava, chicken. Steve's lava chicken, yeah, it's tasty as hell. Ooh, mamacita, now you're ringing the bell. Crispy and juicy, now you're having a snack. Ooh, super spicy, it's a lot. Bueno, aquest és el nivell de la pel·lícula. Això a mi em provocava vergonya aliena, perquè jo vaig anar a veure en 4D per intentar gaudir alguna cosa d'això, i tenia allí el Jack Black a la cara cantant-me Lava Chicken, molt desagradable, em vaig haver de tapar els ulls. Jo volia que la cadira em tragués d'un cop. Sí. Però, a veure, s'ha de dir, té alguns xistes que estan bé. O sigui, no és una pel·li que dius, no la vagis a veure. La pots anar a veure com a entreteniment així, si vas amb amics. És com anar amb traje, és com riure de la pel·lícula, saps? Nosaltres vam anar... Tu no vas poder venir. No, jo vaig anar 2 dies després a aquesta altra sala, que el que tenia el 4D era que ho feia més entretingut, perquè és com una atracció, estàs allí... Sí, movent-te, no. Sí. Pues clar, jo vaig anar amb aquest i el Roman, i pues va estar bé, però és per riure-te'n i després sortir i cridar Lava Chicken, saps? Sí, té un ritme com a molt ràpid, la pel·lícula, que no hi ha desenvolupament de personatges, realment. No, està pensat per als iPad Kids, aquests d'avui en dia, que no se saben estar, però bueno, està bé, o sigui, si el cine factura tants diners, és algo positiu al final. Sí, el que passa és que això potser s'ha anat una mica de les mans ja, perquè amb això de que s'ha convertit en un meme, però hi ha una part on el Jack Black, que no para de dir frases així, diu Chicken Jockey, una cosa així absurda. Però diu com més Chicken Jockey! Chicken Jockey! Sí, que apareix un pollastre amb un zombi molt lleig al damunt, molt desagradable a la vista. Doncs el cas és que hi ha molts adolescents i joves que per algun motiu van al cinema i quan veuen aquesta escena es posen alguns a gravar. Van a liar-la. Sí, i altres llencen crispetes, begudes... La broma és quan diuen Chicken Jockey, agafes tot el que tinguis i ho tires pels aires. Que eren fatal al cinema. Però clar, s'ha acabat descontrolant i han arribat a tirar pels aires una gallina de veritat. Una gallina viva. Una gallina viva. Que no sé com l'han entrat i l'han tingut allí mitja pel·lícula. No sé, molt estrany. Que hi va la policia als cines ara, on fan la Minecraft pel·lícula i desallotgen a gent que l'està liant. Bueno, al final, pues ha de venir la policia. Això és la pel·li de Minecraft, però a prou de parlar pel·lis dolentes potser podríem recomanar una pel·lícula. Sí, una pel·lícula que estigui bé, de veritat, i no aquestes coses. A veure, fes els honors, Roc. Avui recomanem
En el pròxim episodi de Pla Seqüència especial Setmana Santa amb en Sant Pedro de Cruz i el mateix Jesucrist de Nazaret. Every time I look at you, I don't understand why you let the things you did get so out of hand. You'd have managed better if you'd had it planned. Why'd you choose such a backward time and such a strange land? If you'd come today, you would have reached the whole nation. Israel in 4 BC had no mass communication. Don't get me wrong. She got me wrong. Don't get me wrong. She got me wrong. Don't get me wrong. She got me wrong. Don't get me wrong. Don't get me wrong. I wanna know. I wanna know. I wanna know. ¿Y tú qué hablas, tonto? Yo hablo español latinoamericano. Que hay balazos, hay balazos en tu país. Balas que voy a meter a ti, weón.